dic Esther Samuel Fernández, fa 3 anys i mig que visc aquí i ara mateix estic vivint amb la meva filla, la Paula. El motiu de la venda d'aquest xalet és perquè ara amb la meva filla se'ns queda molt gran, és una casa molt gran. He escollit a Montpenedès per la seva política de treball, per la serietat i per l'eficàcia. Quina és l'estança preferida de la casa? Bé, n'hi ha moltes perquè totes les hem disfrutat molt, no? Podria dir que una és el menjador, perquè hi passem moltes estones, sobretot a l'hivern. És el lloc on entra més llum de la casa, és molt ampli i el gaudim molt per tot, per llegir, per mirar la tele, per menjar. Una altra estança podria ser la cuina. Quan estem fent el dinar, mentre és una cuina, l'altra se senta al tauret amb una copeta de vi i xerrem amb la meva filla o al revés. I res, és molt divertit. A vegades quan arribes de treballar, acabar d'ajudar o acabar de compartir aquest moment i disfrutar juntes. I també quan arribo de treballar, que a baix a la platja, per exemple, sempre hi ha molta gent, arribes aquí, és com si estessis en un altre món. La terrassa també la gaudim molt a l'estiu, que aquí tenim molt bon clima, tant a l'hora d'esmorzar, quan ens sentem plegades, amb la família els diumenges, les paelles fetes a la barbacoa. Què els diria als futurs propietaris? Doncs que és una casa feta amb molt amor, amb moltes ganes, perquè està feta per nosaltres. Mon pare és constructor i van fer la casa tots plegats. Que és una casa molt pràctica, molt còmoda i per disfrutar-la i gaudir-la.